Què tal? Benvinguts a un nou vídeo en el canal. Avui comencem este vídeo al poble de Benifallim. I hem vingut així perquè anem a fer el port que porta el mateix nom del poble, el port de Benifallim. Un port que serà protagonista en la Volta a Espanya 2026. En concret, en la etapa 9, que tindrà un total de 6 ports de muntanya. Este serà el penúltim i que acabarà en l'alt de Tudons, a 1.500 metres sobre el nivell del mar, una etapa que serà dura. Anem a fer-lo complet, en este cas des del poble de Benifallim, que serà per on passaran els ciclistes. En esta carretera vindran els ciclistes per ací des de Penàguila i continuaran en esta direcció. I este port de Benifallim té aproximadament uns 5 quilòmetres i mig des d'ací, des del poble. És un port relativament dur, amb algun tram per damunt del 10%, que es pot allargar fins a Benilloba, i si comencem des de Benilloba, en total seran 11 quilòmetres de port. I acabem d'eixir ja del poble de Benifallim, i ara, així a l'esquerra, tenim el desvío que ens marca cap a la Torre de les Massanes, on comença el port. Si seguirem recte, doncs arribaríem fins al coll. Gira a l'esquerra i comença el port. Carretera al principi més estreta i l'asfalt de moment en prou bones condicions. De moment pujant en una rampa constant al 6%. Que a poc anem a anar endinsant-nos en la serra, que dona la sensació de que es perd entre la serra, però que els pilons blancs, les defenses que hi ha per evitar que els cotxes s'enisquen, ens van dibuixant la carretera que d'ací poc començarà a tindre curves en U. I una pujada que no dona la sensació d'estar fent desnivell, però que és constant al 6, entre el 6 i el 8%. I d'ací poquet arribarem als trams més durs,
que superen el 10%. Quatre quilòmetres al cim, màxima del 2%, mitjana del 8%. Este quilòmetre és un quilòmetre duret. I com és habitual en estos ports de la província d'Alacant, ens marquen l'altitud cada 100 metres. Estem ara ja en la cota 800. Una de les coses que més m'agraden d'estos ports, d'estes zones, que són molt tranquils. Com podeu veure, pràcticament no hi ha tràfic. La veritat és que dona molta tranquil·litat per anar en bici i gaudir del cicloturisme. I conforme anem guanyant altura, també les vistes van fent-se més xules. Des d'ací podem veure el castell de Benifallim a l'esquerra, el poble de Benifallim i tota la muntanya d'Alacant. Rampa dura ara. Traguet d'aigua. I continuem pujant al 7, al 8%, pujada molt contínua. Ara doble curva en U. I així ja amb un poquet més del 10%. Tres quilòmetres al cim. Següent quilòmetre
al 7% de mitjana a una màxima de l'11%. Quilòmetre una miqueta més suau que l'anterior. I esta recta que estem ara no dona la sensació, però estem pujant al 7%, I és un port que no transmet aquesta sensació d'estar pujant. En canvi és com si la bici s'apegara a l'asfalt, perquè costa. Nosaltres estem pujant a 13-14 per hora, una miqueta menys en els trams més durs, i per així els professionals segurament que pujaran a més de 20 per hora, fàcil. I arribem ara a la quota 900 metres sobre el nivell del mar, i una zona molt xula de bosc en la que s'alternen els pins i les carrasques. Curva en U i canvi totalment de direcció. Este port no ho hem dit, però està orientat cap al nord. Per tant, quan vinguen els corredors, doncs segurament tindran una miqueta de calor, perquè a les hores en què passaran per ací ja segurament el sol estarà pegant-los fort, i en agost, finals d'agost, segurament serà una etapa molt dura també per el calor. I ara que comença a suavitzar una miqueta, i posem el plat. Dos quilòmetres ara al cim, este quilòmetre màxima del 7, pendent mitjana del 4%, molt més suau.
sí que tenim, com és cara nord, tenim esta zona que no ve el sol i és una microreserva de flora. Canvi d'asfalt d'ara i roda molt més suau. Estem pràcticament a sinolla pendent, tram molt suau de recuperació, però atenció perquè este tram enganya, sembla que ja estiga el port fet, a 24 km/h anem ara, però encara ara fem esta curva i la carretera torna a posar-se cap amunt. I passem d'anar pràcticament al 0% dependent, ara estem en un 7 una altra vegada. I arribem a l'últim quilòmetre, mitjana del 5%, màxima del 7%. De moment encara anem amb el plat i en funció de les sensacions el llevarem per anar més còmode o el mantindrem. Lleven el plat i guanyem una miqueta de cadència per anar més còmodes. I acabant ja el port i estem a punt d'arribar a la cota 1000. I hacia l'esquerra és
la pista que us vaig comentar en l'anterior vídeo, que empalma este port de Benifallim amb el port de Tudons per Penàguila. I ja estem, ja es veu la senyal. Port de Benifallim. Mil 15 metres sobre el nivell del mar. Doncs, port de Benifallim fet. Este serà el penúltim port de l'etapa 9 de la Volta Ciclista a Espanya. Des d'ací els ciclistes baixaran fins a la Torre de les Massanes i es quedarà un port no puntuable, l'Alt del Teix, que encara que no sigui puntuable, però hi ha rampes del 7, del 8%, són aproximadament uns 3 quilòmetres. Després ja baixaran fins a Relleu-Sella i des d'ahí començaran Tudons fins a pujar dalt de tot de l'Aitana. Serà una etapa sense dubte que marcarà unes diferències importants en la Volta a Espanya i que serà molt interessant i que esperem poder estar presents en ella. No res, tanquem així este nou vídeo sobre un dels ports també més coneguts de la zona. Ja sabeu que si vos ha agradat el vídeo podeu donar-li al like i subscriure-vos al canal. Fins al proper vídeo!